Per moure's en transport públic, l'Ariadna utilitza l'APP Entown, una aplicació per a mòbils que pot fer servir tothom perquè està adaptada, si cal, a persones amb diversitats funcionals. Val, tinc triat l'origen i el destí i ara planifico la ruta. El trajecte que farà va des de l'Illa Diagonal fins als Encants i l'aplicació l'ajuda a trobar la millor combinació. 34 minuts, arribaria a les 10:53 amb l'autobús 34. Bueno, a veure, ja em va bé. Un cop decidit que agafarà el 34, només ha d'esperar. Per confirmar que és l'autobús correcte, però l'Ariadna se serveix d'altres alternatives, les de tota la vida. 34? Línia 34, direcció... Gràcies. Sí, penso que les noves tecnologies poden facilitar força la vida de les persones amb diferents diversitats funcionals. El que passa és que moltes vegades hi ha aplicacions que no són accessibles, no? Per persona amb discapacitat visual o... I la veritat és que aquesta en concret sí que ho és, per tant, és d'agrair. L'APP Entown està disponible tant per a sistemes operatius Android com per iOS i, tot i que ja funciona, continua en desenvolupament per acabar de donar tots els serveis que l'usuari necessita. La nostra és una aplicació per a tothom, no és una aplicació per a discapacitats. I dintre d'aquest tothom inclou diferents col·lectius amb diferents disfuncionalitats, com doncs, poden ser persones que són sordes o que són cecs o persones que, bueno, que tenen dificultat a l'hora de distingir els colors. Doncs nosaltres fem una interfície, o millor dit, el que fem és un disseny universal del sistema perquè pugui ser utilitzat per tothom. Per tractar el concepte de tecnologia per a tothom, l'Ajuntament de Barcelona i Barcelona Activa han celebrat unes jornades on s'han presentat solucions tecnològiques que ajuden a la inserció social i laboral de persones amb necessitats especials. Entre els projectes hi ha, per exemple, una aplicació que ajudarà els invidents a utilitzar els contenidors de reciclatge.